Soc la Marta Montenegro, soc dissenyadora gràfica i soc la creadora de l'exposició Català Il·lustrat. Català Il·lustrat és una exposició que busca reivindicar la llengua catalana a través del disseny, d'una manera més amena i més atractiva. L'exposició consisteix en 36 cartells que representen frases fetes de la llengua catalana i la característica d'aquesta exposició potser és que és una exposició participativa. És a dir, que la gent no només ve aquí a observar, sinó que ve a participar en un concurs. El concurs consisteix en endevinar les frases fetes que s'amaguen darrere de cada cartell a través d'una butlleta que facilitem aquí a l'espai, i llavors es tracta doncs de visitar l'exposició intentant endevinar quina frase feta s'amaga darrere de cada disseny. Aquesta proposta ha estat pensada perquè es pugui adaptar a qualsevol espai i així pugui ser itinerant en qualsevol municipi de les comarques gironines. També perquè hi hagi la possibilitat que la població de cada territori doncs pugui jugar a endevinar les frases fetes. Jamento.com